Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui ens trobem al Almenar i tenim un client que ens ha deixat la seva casa per vendre. Primer de tot, comentar-vos que tenim una casa de 3 plantes amb aquest carrer davant mateix d'aquesta plaça amb direcció i vistes a la iglesia d'Almenar. Us comento, tenim un edifici amb magatzem, porta d'entrada. Començarem per aquí. Recorregut en planta baixa, com veieu, per aparcar el cotxe s'hauria de tirar aquest envà. La casa requereix una mica de manteniment, perquè necessitem fer cosetes. Això era com una segona ampliació amb bigues de formigó, però hi ha una part de la casa que està amb bigues de fusta. Així que us faré el vídeo ràpid perquè el veieu. Entrant, diguéssim, per la porta principal, que seria aquesta, té aquest hall d'entrada i les escales per pujar cap a les plantes de dalt i aquest accés pel magatzem. Si pugem cap a dalt, trobem aquesta porta decorada i tenim dues zones. A mà esquerra tenim el menjador amb 2 balconades vistes a l'església i habitació gran amb quarto de bany. Aquesta habitació, disculpeu, però no tenim il·luminació i hem de fer el que podem. I per l'altre costat, a mà dreta, tenim tota la cuina, que és bastant gran. Els moblets se poden aprofitar, vale, per tenir un bon espai, i una segona habitació també força gran. Fixeu-vos, carpinteria és d'alumini, instal·lació elèctrica, té aquí calefacció però en algunes zones no hi és, i tenim una planta més, és a dir, aquí baix teniu cuina, menjador, 2 habitacions i bany, que ja és un apartament, carpinteria d'alumini, vidre simple, val? I pujant cap a dalt, l'extra. Tenim un espai diàfan, que seria bastant bo per fer tot allò que vulgueu, o un segon menjador, per si teniu algun familiar. Tenim tot aquest espai d'aquí. Requereix pintura, portes, però tenim quarto de bany. Tenim habitació individual, que aquesta sí que és petitona. Una segona habitació, que allí té un petit hueco per l'armari. Aquí pujaríem a la part de dalt, que hi ha terrassa, i aquesta tercera habitació. És a dir, entre la planta de baix i aquesta tenim 5 habitacions. I les vistes, aquí, a Almenar. Ara, companys, us ensenyarem la terrasseta, que és pujant aquestes escales. Bé, pugem les escales i trobem el que seria aquest cobertizo amb una petita paret que surt amb aquesta zona. Hem obert la porta, aquí podríeu muntar una petita saleta o una tercera cuina, segona cuina, i tenim aquesta terrasseta a la part de dalt, que fa bastanta bona pinta. Així que, companys, si voleu una casa barateta amb una zona tranquil·la com Almenar, truqueu-nos 973 10 22 86. Si teniu qualsevol dubte, ens contacteu i us l'ensenyem. I aquí, amb una bona terrasseta, una tauleta, podeu disfrutar d'estar amb tots els vostres. Teniu en compte que ens fa falta una mica de capital per fer reformes, per acondicionar tota la casa, però tenim una bona base sobre la qual treballar. Ens veiem aviat.